Enfront als que van començar a denominar la llengua valenciana amb el nom de catalana, aparegué la reacció, els que demanaven la independència de la llengua valenciana. I en tota justícia cal dir que els secessionistes valencians tenen els mateixos drets que els secessionistes catalans a demanar la independència de les seues modalitats lingüístiques. No obstant això, es recordem a uns i altres que el sistema és comú i va de Llemotges a Alacant i que dividir afeblix i sumar multiplica. El valencià, el català, el llenguadocià, el gascó, el provençal, l'auvergnat, etc. són modalitats lingüístiques d'un mateix diasistema, l'occitano-romà. Fer tant d'èmfasi en la unitat lingüística de Pirineus avall només és un símptoma que la base és falsa. Ara, això sí, si s'estudia la llengua tota, alhora que recuperem la verdadera unitat lingüística, comencen a caure ídols amb peus de fang, com ara un gran puntal de la filologia catalana, com són els dos grans dialectes que desapareixen. Són un bluf, no existeixen, com podeu comprovar en els magnífics mapes que ha creat el filòleg Àlex Ordaz. I en la classe vinent, més. Au, cacau.